Hola, bona tarda a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per continuar amb nosaltres a l'espai del Cercle Converses al Cercle i continuem amb la ronda d'entrevistes a representants d'entitats i col·legis professionals. Avui amb nosaltres està Eva Parés i Rifa, que és decana del Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Barcelona. Moltíssimes gràcies, Eva, per ser amb nosaltres. A mi la primera pregunta que m'agradaria fer és quin professionals representeu vosaltres? Nosaltres representem els professionals que, tant com has dit, que era el Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Catalunya, són politòlegs i sociòlegs. Fa 25 anys va sortir la primera promoció de la Universitat Autònoma i des de l'Autònoma van crear aquest col·legi. I sempre aquestes dues professions juntes, els sociòlegs i els politòlegs. I no ens hem divorciat mai, vull dir, continuem sempre junts. I quines diferències hi ha entre politòlegs i sociòlegs? Sociologia i Ciències Polítiques són dues titulacions universitàries. Sociologia es dedica més a l'estudi de la societat, per dir-ho d'alguna manera, molt àmplia i molt genèrica. En canvi, les ciències polítiques es dediquen més a l'estudi de la política, del poder polític. Tenen punts en comú, tenen matèries en comú, però també tenen les seves especificitats. I això, la formació necessària és una diplomatura. Ara ja no existeixen les diplomatures. Sí, ara és tot una mica enredat. És una mica enredat. Era una llicenciatura, després va passar una titulació i ara suposo que serà uns estudis de grau, però a més segurament la majoria d'ells hauran de fer un màster, un postgrau o un doctorat per acabar especialitzant-se en alguna matèria específica de la sociologia o de la ciència política, com altres carreres, com altres estudis universitaris, en la mateixa trajectòria. Perquè les activitats, quina sortida tenen uns sociòlegs i uns politòlegs? Quines sortides? Sí, al principi, quan hi havia pocs sociòlegs i politòlegs aquí a Catalunya, doncs es quedaven a la universitat. Després va venir una època en què molts han anat a treballar a les administracions públiques, tant als ajuntaments com a la Diputació com a la Generalitat, o al govern central, o també institucions públiques, per exemple, a Brussel·les, a institucions de la Unió Europea. I ara hi ha un procés que molts d'ells van a treballar a l'empresa privada. L'empresa privada, amb consultories i assessories, o bé amb el que es diuen entitats que se'n diu tercer sector, que normalment sentim com a ONGs. I després també ara hi ha una tendència de posar-se com a freelancer, anar agafant encàrrecs d'aquí d'allà una mica. Aquestes són les trajectòries. A veure, què fa un sociòleg o què es pot dedicar al sociòleg? Doncs bàsicament, jo no vull dir que es dediqui només a això, però per el que més se'l coneix és per la recerca. Pot fer recerca acadèmica, més lligada a la universitat, més de fons, i també pot fer recerca aplicada. El que nosaltres coneixem que en els diaris surt qualsevol enquesta dient que els ciutadans opinen això o opinen allò altre, doncs seria feina d'un sociòleg, per exemple, per entendre's, estudis d'opinió, estudis de màrqueting, estudis de prospectiva, etc. A més, també en diferents especialitats. Poden haver-hi estudis sobre salut, poden haver-hi estudis sobre urbanisme, poden haver-hi estudis sobre educació, vull dir, hi ha un gran ventall. Això pel que fa al sociòleg. Pel que fa al politòleg, que també podria fer-ho sociòleg, però posem que ho faci un politòleg. Per exemple, un exemple molt clar és que es pot dedicar a projectar i a implementar i a avaluar algun tipus de política pública. Per exemple, anem a suposar un pla estratègic d'un municipi. Doncs ell es pot dedicar a projectar aquest pla estratègic, a implementar alguna dels seus punts o dels seus objectius
i després també avaluar-lo, a veure com ha anat i a veure quins són els seus punts forts i quins són els punts febles. Això seria un altre exemple de què podria fer un politòleg. Un politòleg no és un polític. Aquí hem d'aclarir una mica tot i que hi ha polítics que són politòlegs o sociòlegs. En tenim exemples al Parlament de Catalunya, al Parlament, per exemple, a les Cortes de Madrid, etc. Per exemple, en aquell moment, el senyor Wert és un sociòleg i és el ministre d'Educació. Aquí hem tingut consellers a la Generalitat, hem tingut regidors a l'Ajuntament de Barcelona, o sigui, sí que hi ha polítics que són sociòlegs o politòlegs, però això no vol dir que un politòleg es dediqui només i exclusivament a fer política. També, amb el que deia jo de l'anàlisi o del diagnòstic o de la recerca que pot fer un sociòleg, que m'he referit abans, pot ser un anàlisi com molt específic d'algunes matèries, però també pot ser un anàlisi més global. I amb això aquí tindríem uns exemples en particular que també coneixem i estan molt propers de casa nostra, que serien, per exemple, el Manuel Castells, un sociòleg molt conegut, que està a la Universitat de Berkeley, també a la Universitat Oberta de Catalunya. Després tindríem l'Alain Torrent, tindríem el Silvio Bauman, i totes aquestes persones s'han dedicat una mica a teoritzar una mica sobre el que està passant actualment a la nostra societat, en sentit global, però normalment molts sociòlegs i politòlegs treballen ja en àrees molt específiques. D'acord. Algú s'especialitza, m'imagino, que en màrqueting, o sigui, n'hi ha especialitats, no m'imagino, o postgraus o màsters que tinguin vies diferents, no? Per exemple, l'empresa mateixa, no? Si ja va encaminat cap a l'empresa privada. Si treballés en una empresa, posem en una empresa privada, podria treballar, anem a suposar, en un departament de recursos humans, o podria treballar en un departament de màrqueting o d'investigació de mercats, o qualsevol altre. Sempre i quan... Els sociòlegs i els politòlegs el que són molt forts, o sigui, el que els sociòlegs diuen jo soc fort amb això, doncs són molt forts, per exemple, en fer diagnòstic de la societat o del que tenen entre mans una mica i després a implementar plans o actuacions. Són molt forts en això i se'ls reconeix aquesta vàlua. O sigui, no només fan l'anàlisi i el diagnòstic, sinó que a més implementen millores. Millores i després inclús poden fer tot el procés d'avaluació d'aquestes millores o de com ha anat el procés. Tot el cercle, diguéssim. Tot el cercle, sí. Es diferencien, per exemple, dels economistes, perquè a vegades diuen això ho feien els economistes, sí, però els economistes estan potser més dedicats a temes d'hisenda, de pressupostos, per exemple, en un ajuntament, m'estic referint, seria més dedicat a hisenda o a pressupostos, i un advocat que abans ocupava molts llocs d'aquests el veuria més en temes de regulació o de normatització. O sigui, aquí hi ha una mica diferenciant amb dos col·lectius coneguts. Molt bé. Si et sembla bé, primer passarem a escoltar el missatge dels nostres patrocinadors. Vale. 10 años juntos y aún sonreímos cuando nos miramos. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és Actitud Blava. Endesa, llum, gas, persones. Molt bé, continuem. I parlant sobre les vies de sortida de l'àmbit privat i públic que tenen els sociòlegs i els politòlegs, des de que ha començat la crisi s'ha notat alguna davallada o pujada al número d'alumnes a la universitat o número de col·legiats al col·legi?
Com ha afectat la crisi? Perquè potser pot ser que hagi afectat que n'hi ha més... A veure, a nivell de col·legiats sí que s'ha notat un increment de participació en els seus cursos, sobretot en aquells que donen eines i habilitats per trobar feina. Trobar feina és una feina, i has de dedicar-hi moltes hores, no? Perquè en aquest moment et puguis sortir alguna oportunitat i puguis fer-te la teva, no? I amb això sí que s'ha notat un increment d'interès, i nosaltres també hem incrementat també les nostres actuacions i les nostres ofertes en aquest sentit, no? Ara, a nivell personal, dels col·legiats i col·legiades, jo no crec que hagi afectat més que altres col·lectius universitaris, no? Vull dir, pot haver afectat, si fa no fa, igual. Ara, sí que donem recomanacions, com per exemple, que tinguin en compte ara, sobretot els joves que acaben les carreres, els màsters i tal, que se'n vagin a estudiar o intentar fer unes pràctiques a fora, que això a nivell personal és molt bo, també a nivell professional, i després ja tornaran aquí una mica amb més bagatge del que puguin haver tingut aquí des de la universitat, que ja és molt bo. Això també els donem aquest consell. Després, jo no pateixo perquè realment hi ha situacions molt extremes, hi ha molta gent que s'hi troba, però sóc optimista en el sentit següent, de que, per exemple, un sociòleg i un politòleg poden manejar moltes dades, molta informació, sobretot numèrica, dades estadístiques, dades qualitatives, dades quantitatives, que en diem, això és una mica l'argot de casa, no? I hi ha una gran demanda a l'exterior de dades, no només d'enquestes, sinó d'estadístiques i de comentaris d'aquestes dades, i observatoris, que es diuen Observatori Barcelona, Observatori Turisme, Observatori d'aquí, de tal. Llavors, només al fabricar aquestes dades i els poder donar-les a conèixer, després els periodistes ja faran la seva divulgació, no? Si volen, o els mateixos sociòlegs o politòlegs. Només fer la cuina d'aquestes dades ja dona gran quantitat de feina per moltes persones. Perquè tant en via digital com en paper, als diaris i tot, contínuament estem veient percentatges i gràfics i comentaris, etc. en aquest sentit. Vull dir que amb això poden fer una gran aportació. I per tant es necessiten sociòlegs i politòlegs que facin aquesta cuina, perquè després ja es comenten i es van passant les dades d'un mitjà a l'altre, no? Però algú ha de fer la cuina, no? I en aquest sentit, un sociòleg i un politòleg pot fer una bona cuina, pot ser un xef. Me n'alegro de sentir algú optimista, perquè falta molt d'optimisme en aquesta època, perquè tots són vibracions negatives, i dius, no, hi ha d'haver optimisme, no? Me n'alegro de sentir, no? I dintre del col·legi o de l'àmbit professional, el nivell de dones respecte a homes, o sigui, la dona estava integrada com sociòloga? Sí, més o menys. Números rodons, pràcticament som 50 i 50. No hi ha majoria d'homes ni majoria de dones en el nostre col·lectiu, i està molt repartit i hi ha molta participació tant per part d'uns com per part dels altres. A la nostra junta, al nostre col·legi, jo sempre intento que més o menys siguin un 50% de nois i un 50% de noies que formin part de la nostra junta. Igual que de persones que siguin de la ciutat de Barcelona, que no siguin que siguin dels voltants o una mica més lluny de Catalunya, o sigui que tot quedi una mica repartit. Igual que 50% de sociòlegs, 50% de politòlegs, és molt difícil fer una junta amb aquestes proporcions. M'ho puc imaginar, però així està més ben nutrit, no? Són idees que... Sí, també d'aquesta manera, igual que d'edats, procuro que també siguin diferents. D'aquesta manera tothom fa unes aportacions diferents a la junta i la junta és més... Sí, perquè a vegades et trobes
col·legis que són majoritàriament dones o majoritàriament homes, no? Dius, bueno, o d'una edat concreta i dius, bueno, seria millor que n'hi hagi barreja de tot, no? Sí, sí. Està molt bé. I com decana del Col·legi de Sociòlegs i Politòlegs, com veus la situació d'ara i com superarem aquesta crisi? Que jo estic segura que la superarem, això. Sí, oi tant. El que passa que és una pregunta com molt difícil, la que m'has posat, que podríem estar parlant molta estona, i no només uns sociòlegs, sinó també economistes, historiadors, amb diferents perfils, no? A veure, jo trobo que és una crisi molt generalitzada, que en aquest moment està focalitzada en el tema del deute, el deute sobirà. Aquí a Espanya concretament tenim molt deute a nivell privat com a nivell públic, i això fa que tots els esforços, almenys fins ara, més o menys han estat canalitzats cap a aquest tema i no cap a altres. Com a sociòloga diria que el que tenim gravíssim i que sembla que ara se'n comencin a donar compte, però avui realment tenim unes xifres altíssimes, és d'atur, no? D'atur i jo diria que tots els grups de convivència o famílies, d'una forma o d'una altra, els ha afectat la crisi, ja sigui amb la hipoteca, ja sigui que algun familiar estigui aturat, ja sigui que els han rebaixat el sou, ja sigui que no s'ha pogut incorporar en el mercat laboral perquè era un jove que acabava els estudis, etc. Vull dir que a tothom, més o menys, d'alguna forma o altra ens ha afectat. I trobo que hauríem de posar mesures per crear nous llocs de treball amb sectors de gran valor afegit i productivitat, que és una mica la tendència actual i on sembla ser que pot prosperar la nostra economia, perquè les indústries una mica tradicionals en aquest moment es van eliminant de mica en mica. Perquè n'hi ha molts professionals d'aquest col·lectiu que fugen cap a l'estranger, com per exemple els enginyers, o no? Perquè, per exemple, abans has dit que els animeu a sortir fora perquè dona una experiència i una amplitud de mires també, no? Però després es queden o tornen o se van a Alemanya. Sí, mira, realment hi ha molts dels nostres professionals treballant amb el que es diu relacions internacionals i cooperació. I poden treballar des d'aquí, des de Barcelona o des de Catalunya, per exemple a la Generalitat n'hi ha treballant, que a més són col·legiats, com poden treballar des de l'estranger. I, per exemple, jo et diria que tinc molts exemples, inclús de col·legiats, que estan treballant en aquest moment a Brussel·les amb organismes europeus, tant sigui la Comissió com el Parlament Europeu, com el Comitè de les Regions, com amb lobbies, etc. I bé, jo crec que això els dona una experiència molt bona, els dona una xarxa internacional amb altres professionals excel·lent, que això si cultiven una mica no es perd, es dona uns horitzons molt més amplis dels que podria tenir quedant-se aquí, però a més les seves trajectòries personals o de parella o de família, etc., dirà si tornen aquí a Barcelona o es queden en aquell país. De totes maneres, actualment hi ha molts avions, molts mòbils, molts ordinadors, que tant fa que estiguis a dos manzanes com que estiguis a Brussel·les. Una mica les distàncies s'han escurçat tant que ja no té tanta importància com abans, està una mica apartats. Doncs moltíssimes gràcies, Eva, per estar al nostre espai, per compartir les teves opinions i el teu saber, i esperem veure't una altra vegada. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Tornarem un altre dia amb un altre
Converses al Cercle. Moltíssimes gràcies per estar-hi amb nosaltres. Professionals. Avui amb nosaltres està Eva Parés i Rifa, que és decana del Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Barcelona. Moltíssimes gràcies, Eva, per estar amb nosaltres. A mi la primera pregunta que m'agradaria fer és quin professionals representeu vosaltres? Nosaltres representem els professionals que tant com has dit, que era el Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Catalunya, són politòlegs i sociòlegs. Fa 25 anys va sortir la primera promoció de la Universitat Autònoma i des de l'Autònoma van crear aquest col·legi. I sempre aquestes dues professions juntes, els sociòlegs i els politòlegs. I no ens hem divorciat mai, vull dir, continuem sempre junts. I quines diferències hi ha entre politòlegs i sociòlegs? Sí, Sociologia i Ciències Polítiques són dues titulacions universitàries. Sociologia es dedica més a l'estudi de la societat, per dir-ho d'alguna manera, molt àmplia i molt genèrica. En canvi, les ciències polítiques es dediquen més a l'estudi de la política, del poder polític. Tenen punts en comú, tenen matèries en comú, però també tenen les seves especificitats. I això, la formació necessària és una diplomatura. Ara ja no existeixen les diplomatures. Sí, ara és tot una mica enredat. M'he quedat encallada jo. És una mica enredat. Era una llicenciatura, després va passar una titulació i ara suposo que serà uns estudis de grau, però a més segurament la majoria d'ells hauran de fer un màster, un postgrau o un doctorat per acabar especialitzant-se en alguna matèria específica de la sociologia o de la ciència política, com altres carreres, com altres estudis universitaris, en la mateixa trajectòria. Perquè les activitats, quina sortida tenen uns sociòlegs i uns politòlegs? Quines sortides? Sí, al principi, quan hi havia pocs sociòlegs i politòlegs aquí a Catalunya, doncs es quedaven a la universitat. Després va venir una època que molts han anat a treballar a les administracions públiques, tant als ajuntaments com a la Diputació com a la Generalitat, o al govern central, o també a institucions. Hola, bona tarda a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per continuar amb nosaltres a l'espai del Cercle Converses al Cercle i continuem amb la ronda d'entrevistes a representants d'entitats i col·legis. Institucions públiques, per exemple, a Brussel·les, a institucions de la Unió Europea, i ara hi ha un procés que molts d'ells van a treballar a l'empresa privada. Empresa privada, amb consultories i assessories, o bé amb el que es diuen entitats que se'n diu tercer sector, que normalment sentim com a ONGs. I després també ara hi ha una tendència de posar-se com a freelancer, anar agafant encàrrecs d'aquí d'allà una mica. Aquestes són les trajectòries. A veure, què fa un sociòleg o què es pot dedicar al sociòleg
Doncs bàsicament, jo no vull dir que es dediqui només a això, però per lo que més se'l coneix és per la recerca. Pot fer recerca